Benvinguts al Friki Online càpsula 1304. Ens anem a Panini, ens anem a Hellblazer amb Miedo y Asco. John Constantine, Hellblazer, Miedo y Asco, Biblioteca Vértigo de DC i Panini, número 12. Portada de Fabri superxula i a dins també tenim totes les cobertes superxules, realment són una passada el que fa Glenn Fabri i que molen molt. Fixeu-vos, les tenim aquí al darrere totes i per si ens despistem les tornem a tenir aquí, o sigui, ens les posen per tots cantons. Extras, zero, com aquell que diu, un petit pròleg, aquí, una introducció i anem a saco. Ja anem a saco amb els dibuixos de William Simpson i Steve Dillon. Steve Dillon, que agafa tota aquesta segona part, i Simpson sí, agafa aquesta primera. A mi Dillon m'agrada molt, Simpson costa més, però bueno, és molt d'una època i és funcional. Què passa? Garth Ennis, com a guionista, no perd el pols i segueix funcionant molt bé amb el John Constantine de Hellblazer. Què ens trobem aquí? Diverses històries autoconclusives, més o menys. Evidentment, John Constantine és un personatge que evoluciona. Fins i tot aquí tindrem un capítol que és els seus 40 anys. Si hi ha festa o no hi ha festa, aquell dia sent molt sol i se'n va emborratxar amb un pub. Ja veurem què passa al final. Per tant, que és un personatge que evoluciona i que està en els temps que està. Hi ha molta política que estem parlant del 93, està publicat això, i hi ha coses que recorden molt coses que estan passant ara, potser fins i tot més extremes ara, però que estan molt reflectides en aquells moments, amb els moviments d'ultradreta, etc. Per l'altre cantó, deixant a part el tema polític de rerefons, que està molt marcat en aquest volum, també tenim la història que es va muntar, aquell tripijoc per salvar-se del càncer, venent la seva ànima a 3 dimonis diferents, doncs aquí trobarem algú que li té molt jurada en l'infern. Però Constantine seguirà fent de les seves i seguirà traient asos de la màniga. Realment, molt bé la sèrie, està superxula, ja et dic, les cobertes són una preciositat, n'hi ha una que m'encanta, és la penúltima, em sembla, ensenyo. Aquesta és molt xula, aquesta és xulíssima. Aquesta coberta és xulíssima. Bé, seguim a Hellblazer, Biblioteca Vértigo, val molt la pena, la veritat, o sigui, la primera etapa de Delano era molt bona i la de Garth Ennis no queda curta. I també veurem aquí, junt amb el dibuixant Steve Dillon, també veurem com comença a treure pinzellades i històries, i també amb la primera part, amb la de William Simpson, que ens faran pensar després per bon tira la creació de Predicador. Aquí ja, jo crec que ell ja m'estava maquinant històries que després usarà més endavant en Predicador. Doncs ja ho sabeu, Hellblazer número 12, Biblioteca Vértigo, John Constantine. Salut i a llegir còmics.